Et dono la benvinguda a un nou vídeo de verbs problemàtics. Avui veurem 3 errors molt habituals amb els verbs interrompre, doldre o doler i viure. Seguríssim que et sonen. Qui no ha sentit un interrompit? M'ha interrompit mentre estudiava. Vegem-ho. És un vídeo supercurt, així que no tens excusa. I ja que he posat l'exemple d'interrompre, serà el primer verb que analitzarem avui. Quines formes problemàtiques presenta interrompre? Al present indicatiu tenim la forma interrompo. Jo interrompo, tu interromps. Important, no és vàlida la forma amb x, interrompeixo, interrompeixes. Què més? Un altre error estrella és amb el participi, com et deia al principi del vídeo. El participi correcte és interromput, no interrompit. M'has interrompit 5 vegades és incorrecte. Escriurem m'has interromput 5 vegades, d'acord? Passem ara al verb doldre o doler. En infinitiu, les dues formes són vàlides. No sé si recordes que en un vídeo anterior vam parlar del participi de cabre, que era cabut. Aquí passa el mateix, de doldre, dolgut. Per tant, el participi no és ni dolt, ni dolut, ni cap cosa estranya. Escriurem m'ha dolgut molt el que m'has dit, amb G. En el present de subjuntiu mantenim la G també. No li importa que et dolgui i no doli ni res per l'estil. Bé, continuem. Ara amb el verb viure. L'error estrella amb este verb té a veure amb el gerundi. Qui no ha sentit la forma visquent? En realitat té lògica perquè diem viscut, visquen. Aleshores al gerundi també hi posem la Q i no és així. La forma correcta és vivint, no visquent. Ara mateix està vivint a Alaska, no està visquent a Alaska. Això és tot. Si t'ha paregut útil este vídeo, deixa'm un m'agrada i subscriu-te al canal per animar-me a continuar creant més contingut com este. Fins pronte!